Bon dia. Ei, què tal? Com estàs? Bé, Per aquí. per aquí venim a veure com entrenes. Bueno, pues mira, ara m'anava a triar el tipus de sabata, perquè, bueno, segons s'entreno la sabata. Avui que està un poc banyat, supos que triarem aquestes, que he de fer unes sèries un poc ràpides, i com que està un poc banyat, pues un pot de taco, i mira, amb aquestes anirem tirant. Quantes en tens? Bueno, aquí n'hi ha un parell. La meva dona crec que no està massa d'acord en que en tingui tantes, però segons el dia, segons s'entreno, segons les condicions meteorològiques, segons la muntanya que hagi de pujar o no, doncs en agafo unes o les altres. I quan vas començar tu amb això de córrer? De córrer fa molta estona. Te diria que hauria fet atletisme 20-25 anys. Les primeres curses de muntanya crec que els record el 2000 i començaven a Pirineus. I va ser curiós perquè vàrem anar a veure què era això de córrer per muntanya i mira, i me vaig plantar allà a Pirineus i vaig guanyar la cursa. I un poc va ser això el començament. Ara avui m'haurien de sortir de 8 quilòmetres, una cosa així. De 8? Sí, més 10 de 8 de matí, doncs 28, per ahí. Me surten uns 150 setmanals, ara. Descanso un dia. Bé, doncs avui començaràs per aquí, no? Sí, vaig cap a Muleta i allà faré una miqueta d'entrenament, fartlek, que fartlek són canvis de ritme en muntanya. I mira, 10 quilòmetres i a dinar. Molt bé. Vinga. Doncs endavant. Perfecte. Fins ara. Adéu. Me fico allà dins a córrer gairebé sempre tot sol, que és el que m'agrada, i ja me serveix com a per deixar potser un poc el tema d'estrès de feina. Tot de s'entreno, cansat de s'entreno, però els problemes els he deixat per allà dalt. La gent se pensa que jo estic entrenant a Pirineus o Alps o tal. I no, vull dir, això són els meus camins d'entrenar i bueno, entrenant a Mallorca se pot competir a qualsevol part del món. M'estic sorprenent de jo mateix que en 42, ara vaig cap a 43, doncs encara estigui per allà. Els que comencen a despuntar en tenen 20 i pocs. Però bé, jo el que estic tirant més és cap a proves més llargues. En els anys la resistència augmenta, per això enguany he tingut la sort de rendir a l'Ultratrail del Montblanc, que en teoria és la prova de ser més dures i de ser més llargues a nivell internacional. Jo vaig començar curses de muntanya fent curses de 20 quilòmetres, per després passar curses de 30, 40, Copa del Món i després ultras, no? Hi ha gent que passa directament de no fer res a córrer una ultra o una prova de 40 o de 60, però encara el boom són les ultras. Potser fa una mica de mal que sigui tan mediàtic tot això ara, que hi hagi en Kilian Jornet, que tanta gent el segueix. No. Jo penso que en Kilian ha ajudat molt. Si no, és molt mal de fer que un deport no sigui això, un deport mediàtic se converteixi en mediàtic. L'únic que la gent ha de ser conscient que en Kilian és en Kilian i que no intenti imitar el que... Això, pujar al Montblanc en 4 hores i baixar és una autèntica locura. Això ho pot fer ell, no ho pot fer ningú més. Bé, doncs ara ja et deixant que vagis tranquil·lament a entrenar, que facis tots els quilòmetres que et falten. Si voleu venir jo, esteu convidats, eh? Deixant que vagis tu sol, que no t'agafarem. Perfecte, doncs encantat, com vulgueu. Estiré per aquí corrent sempre. Molt bé. Vinga, fins ara. Adéu.